jo volia comentar-li un tema que ja és prou recurrent, encara que no hauria de ser així, i és el tema dels contenidors trencats. Ens comenten veïns que en el carrer Sanchis Guarner, en el cantó amb Joan Martorell, el contenidor du ja 2 mesos amb la tapa trencada i, a més, quan es va asfaltar aquest tramo de carrer, els ferros que estan per a delimitar el lloc del contenidor no es tornaren a ficar. Per tant, quan es maneja el contenidor no es queda mai en el puesto i aquests dies que ha fet prou aire el contenidor anava xocant contra els cotxes. Per tant, ens comenten que si això es podria solucionar. I, a més, també tenim diversos contenidors en el carrer Favara en la mateixa situació des de fa prou temps. Entonces, esperem que es fique solució a aquest tema. I, per altra banda, també les papereres en l'avinguda de Blasco Ibáñez, venint des de Catarroja per la banda de la Baixaeta, la primera es troba al carrer València i per la banda contrària la primera es troba en el carrer de Xermanies. Entonces, preguem que es fiquen més papereres des del principi de la carretera.